La Vall-lloria té la particularitat de ser un poble des d'un punt de vista social, des d'un punt de vista geogràfic i també des d'un punt de vista històric, però a la vegada està administrativament i políticament gestionat per l'Ajuntament de Sant Celoni. Això planteja una sèrie de reptes o dificultats polítiques. Era molt important fer una mirada al passat, però sobretot fer una mirada al present de la Vall-lloria per poder identificar quins són aquests reptes i com es poden abordar per construir un futur millor per la Vall-lloria. Els reptes que hem trobat més importants i els que podríem destacar tindrien a veure amb la convivència. El creixement que hi ha hagut els últims 20 anys ha estat molt gran, molt divers. Hem passat d'un poble molt tradicional a un poble molt més plural i molt més complex que cal que es torni a retrobar, que es torni a parlar, es torni a adaptar al qui és actualment. Una de les claus més importants és el paper que té l'escola. Hem d'aconseguir que l'escola Montnegre torni a ser la primera opció de les famílies vall-llorienques amb fills, donar-li tot el suport i tots els recursos que necessiti. De la mateixa manera que sabent que Riells i Viabrea i la Vall-lloria són molt propers, són dos pobles diferents però completament annexos, per tant hem de poder sumar esforços, hem de poder contribuir i treballar junts per afrontar els reptes que compartim i que seguirem compartint en endavant. En aquest dossier, que s'ha distribuït casa per casa, s'assenyalen una colla de reptes, fruit de les aportacions dels vall-lloriencs que hi han participat, als quals volem agrair-los i molt, precisament, la seva col·laboració i la seva bona disposició, i pensem que assenyala també un horitzó perquè la Vall-lloria pugui avançar com a poble en el futur.